Queda poc més d'un any per les eleccions municipals a Mataró i arreu de Catalunya. I a la capital del Maresme, els pressupostos i altres accions de govern s'han aprovat, en part, gràcies a l'acord de governabilitat entre Junts des de l'oposició i el govern del PSC i els Comuns. Avui estem amb Alfons Canela, cap del grup municipal de Junts de Mataró, per fer balanç i sobretot per parlar dels reptes que té Mataró en el futur. Hola, molt bona tarda. Comencem pel principi. Junts va signar un acord de governabilitat l'any 2023. Ara que han passat 3 anys, ha valgut la pena? Bueno, jo penso que quan ens plantegem si han valgut la pena o no aquelles coses que fem, suposo que ho fem en funció dels resultats que obtenim al final, no? I aquí ens tocarà fer una mica de balanç de tot allò que s'ha aconseguit. Nosaltres podem estar contents per tot allò que hem aconseguit per la ciutat, però en canvi lamentem que en moltes d'aquestes iniciatives que hem plantejat al govern no s'hagin executat amb més celeritat o hi hagi hagut més voluntat política per tirar-les endavant. L'alcalde Bote ha agraït més d'una vegada en públic el paper de Junts en la governabilitat. Em podries dir 3 exemples de coses que s'hagi notat la vostra mà? Bé, per exemple, nosaltres en el que és l'àmbit de la seguretat, que és per nosaltres primordial a Mataró, hem instaurat o hem dissenyat aquest cos d'inspectors pel qual es permet que hi hagi funcionaris a la via pública controlant diferents activitats, controlant la situació de brutícia, de neteja de la ciutat, podent aixecar actes, podent fer sancions i alliberant el cos de la policia local una mica de les seves tasques que no són pròpiament de seguretat ciutadana i que realment el que volem és que es dediquin a aquestes tasques. En aquest sentit, aquest ha sigut un dels temes. Un altre ha estat totes aquestes millores que s'han pogut fer i totes aquestes inversions que s'han pogut fer a la via pública en matèria de mobiliari urbà i d'accessibilitat a tots els barris de la ciutat, que va ser aquest programa d'inversió de 2,5 milions al final, que hi havia des d'àrees de jocs infantils fins a passos a nivell elevats, perquè per nosaltres entenem que l'estat de l'espai públic és primordial per a la ciutat. I, per últim, podríem parlar de temes de mobilitat, com ha sigut la creació d'aquest estudi de l'estació d'autobusos, o temes de projecció de ciutat, com ha sigut la possibilitat de celebrar un campionat de 3x3 al port de Mataró el setembre passat i que va tenir, en aquest cas, projecció internacional. A l'altra banda, on diries que estan les decepcions o aquelles coses que no s'han arribat a concretar? Clar, per nosaltres les decepcions han vingut més per aquesta, i hem insistit molt en temes de manteniment, d'intentar que es racionalitzi l'administració, que sigui més eficient, que sigui més eficaç. Continua l'Ajuntament de Mataró tenint, i en aquest cas a nivell de govern municipal, fent un manteniment reactiu. No s'avança a la problemàtica, ho hem vist ara amb el que ha passat amb la piscina municipal. Els hi costa en aquest sentit i això que nosaltres creiem que els hi hem posat eines i els hi hem insistit en fer planificació plurianual, en treballar la gestió no amb inversions puntuals, sinó amb una inversió sostinguda en el temps que permet que sigui molt més eficaç, molt més eficient i molt més racional, molt més barata per l'administració, i en aquest sentit costa. I per altra banda, iniciatives que hem dut a terme, la lentitud en executar aquestes iniciatives per nosaltres també ha sigut una mica el fracàs d'aquest pacte. De la vostra banda, de la banda de Junts, què creus que s'ha fet malament o que no s'ha aconseguit fer el suficientment bé? Jo crec, clar, que nosaltres realment malament, sí, malament de vegades et dones compte que costa molt explicar a la gent que també es pot fer una oposició útil i de vegades crear un relat des d'aquesta oposició útil és certament complicat. I nosaltres aquí el que hem intentat és tocar diferents àmbits de ciutat en el plantejament aquest que es van fer després de les eleccions, en el qual dèiem, escolta, nosaltres hem tret els resultats electorals que tenim, per tant, si el que volem, perquè nosaltres la política l'entenem com incidència amb el que passa a la nostra ciutat, en fer les coses possibles, doncs nosaltres vam utilitzar aquest pacte amb el govern municipal. De vegades penso que potser ens hem implicat massa amb els projectes de ciutat i ens ha costat molt explicar tot això que estàvem fent, en aquest cas, des de l'oposició. Si haguéssiu de prioritzar,
Quin creus que és avui el principal problema que Mataró ha d'abordar de cara allà, no només a les properes eleccions? Home, jo crec que, justament, i ho comentàvem abans, penso que és important passar d'aquesta política reactiva, d'aquesta política de la inèrcia, a fer una política de l'ambició. Jo crec que aquest és el pas que realment, en molts àmbits diferents, després podem parlar de coses puntuals, però a nivell polític jo crec que la idea és que sembla que Mataró estigui esperant alguna cosa moltes vegades. I sembla que sempre estem esperant alguna cosa, i no. I jo penso que els governs municipals, en aquest cas el govern del David Bote, ha contribuït molt a aquest tipus d'idea que Mataró és això i que tampoc no podem aspirar més, i jo crec que Mataró pot aspirar moltíssim més encara. Abans mencionaves el tema del manteniment, coses que han passat com els equipaments com la piscina. És un tema de gestió? És un tema d'ambició, de recursos? Què creus que passa? A veure, el manteniment, els recursos, les prioritats, tot és important, però en aquest cas, i torno a repetir, si no fem si no plantegem amb temps la gestió, que per mi és bàsic, perdem molts diners en temes perdem molts recursos en aquest cas, molts diners, amb molts temes de manteniment. Ho hem vist, ho vam veure amb tot el que és a la plaça de les Treses, a la plaça de Santa Anna, amb tot el que és el paviment, ho hem vist amb els paviments també des de Camí Ral a la Riera, ho estem veient amb diferents equipaments municipals, com el Maria Teresa Roca, com en aquest cas la piscina municipal. Clar, si no hi ha una idea d'avançar-nos a tots aquests problemes, anem fent aquestes polítiques reactives i sempre anem a remolc d'aquestes situacions que al final jo penso que van molt en perjudici de tots els usuaris d'aquests equipaments o, en aquest cas, els ciutadans pel que fa a la via pública. Un dels grans problemes que tenim no només a Mataró, sinó a tot el país, és el tema de l'habitatge. No depèn, naturalment, només dels governs locals, és evident, però què faria Junts si governés demà per intentar atacar el tema de l'habitatge a nivell local? És que a nivell local hem de tenir en compte, i se'n parla poc moltes vegades, actualment a Mataró estem revisant el planejament general de la nostra ciutat, s'està fent la revisió general del POM. I aquí hi ha temes que, per mi, crec que estan passant desapercebuts i que són de cabdal importància perquè serà la norma que regirà la nostra ciutat durant els pròxims 20-30 anys. Cert, molts temes d'habitatge no depenen de Mataró. Per exemple, a Mataró no podem decidir si fem l'habitatge tensionat o si declarem una zona d'habitatge tensionat i controlem els lloguers. Però, en canvi, a Mataró sí que hem pogut decidir dedicar el 30% de totes les noves promocions amb sòl urbà a habitatge de protecció oficial, cosa que ha fet disminuir substancialment tot el que és el nivell de construcció de nous habitatges. Ho hem vist ara també amb el tema de l'edifici a Puig i Cadafalch, que s'ha perdut per part de l'Ajuntament, però a part nosaltres hem plantejat temes a nivell local que sí que creiem que poden ser eficients, com pugui ser el canvi d'ús amb locals de zones que no siguin, declarades com comercials. I aquí jo crec que sí que tenim camí per córrer com a ciutat. Un altre dels temes recurrents és la neteja, els residus, té una gestió diferent segons el barri, segons el lloc, segueixen havent-hi queixes. Quina diagnosi fa Junts de la situació i què creu que falta per tenir una recepció potser millor de la que hi ha actualment? Clar, o sigui, la diagnosi, evidentment, al final podem posar dades sobre la taula i també en posarem sobre la seguretat, però al final és quina és la percepció del ciutadà. El ciutadà veu que la via pública, que els carrers, que les zones de contenidors estan netes o estan brutes. I és recurrent, doncs que perquè hi ha hagut una vaga de zel en la contracta de la neteja o perquè ara són festes o perquè és l'estiu o perquè hi ha paneroles, que moltes vegades la ciutadania veu que la ciutat no està neta. Per tant, nosaltres, la recepta per combatre això és controlar el contracte de la brossa, tecnificar el servei i, sobretot, també controlar el civisme, l'incivisme, vull dir, i sancionar-lo. O sigui, el que no pot ser, i per això vam presentar ara, a l'últim ple municipal, una proposta per controlar tot el tema dels abocaments a les zones periurbanes de la ciutat, com pot ser que tinguem zones com el camí dels contrabandistes o zones allà a les Cinc Sénies o a les Dues Rieres,
que són autèntics abocadors a l'aire lliure. Això, vull dir, com s'ha permès arribar a aquest límit? I aquí jo penso que ha faltat molta madura per part del govern municipal, que ha contemporitzat molt amb això. I nosaltres aquí sí que ens hem dedicat a dir, escolta, necessitem cossos d'inspectors que controlin això. Ara estem fent la proposta que a través de drons de la policia es trobi a qui està tirant, a qui està fent aquests abocaments i se'ls sancioni d'una vegada. Vull dir, hi ha maneres, però sobretot s'ha de controlar el contracte de la brossa i s'ha de tecnificar el servei. En el cas dels inspectors, creus que han funcionat, s'han quedat curts? Com valores aquesta iniciativa que va ser vostra? Sí, el cos d'inspectors nosaltres estem contents, tot i que el que sí que veiem, clar, que s'han quedat una mica curts, però és que la bona notícia és que és una bona idea, el tema aquest dels inspectors. Vull dir, funciona. O sigui, això és un... O sigui, aquest tema jo penso que ha vingut per quedar-se i per revolucionar una mica tot el que és el paradigma de la seguretat i de la via pública a la nostra ciutat. Nosaltres vam presentar i vam plantejar aquest cos d'inspectors juntament amb un model policial en el qual hi havia la figura d'un gerent que també es va proposar per part de Junts per Mataró i que actualment també està funcionant, en la qual hi ha una visió transversal de la seguretat i que abarca des de l'educació fins a la neteja, fins a les activitats econòmiques. Llavors, aquest cos d'inspectors, la veritat és que, siguent el reduït que és, que només amb 2 inspectors i un administratiu ha fet en 9 mesos fins a 387 actuacions, home, ens diu que està funcionant i està sent capaç d'alliberar la policia local de tasques que no són estrictament de seguretat ciutadana, que és el que volem que es dediquin. Per tant, per nosaltres és un èxit rotund. Falta que hi hagi voluntat política per part del govern municipal, que s'ho creguin i que aquest cos creixi exponencialment. Ara mencionaves la seguretat, és un tema recurrent a Mataró i arreu del país. Hi ha hagut una davallada en els delictes greus, però hi ha hagut un màxim històric de detencions. Tot això fa que la percepció d'inseguretat estigui present al carrer, abans ho comentàvem. Tu pots tenir dades estadístiques, però la percepció és la que és. Què creus que fa falta a Mataró i com es pot abordar un tema com aquest en el que les dades no són del tot dolentes, però segurament la percepció no ho té així de clar? No, a veure, aquí nosaltres el que pensem, que realment el que es necessita és un abordatge integral del tema de la seguretat. I al final nosaltres entenem que si no hi ha presència al carrer, i per això sempre hem apostat, i per això també, entre d'altres, hem donat suport al pressupost municipal perquè es puguin crear noves places de policia. Ho dic també perquè després hi ha tot de partits que diuen no, és que volem més seguretat. Sí, clar, però d'algun lloc ha de sortir aquest augment de la plantilla. Realment nosaltres hi creiem, combinat amb aquest cos d'inspectors que controli la via pública i que puguin fer la seva feina, perquè al final el que ens interessa a nosaltres és que hi hagi policies al carrer i que hi hagi una presència que la gent d'alguna manera això els doni una certa seguretat. I després, evidentment, venen les dades, però també és el que em comentaves. Dius, ara de vegades, sí, clar, han pujat els furts, però han baixat els robatoris als domicilis. Bé, clar, això al final són dades. El que és important és la percepció. I sense una presència efectiva al carrer, jo penso que això es perd i, per tant, nosaltres el que volem és això, que la policia estigui al carrer. Aquest és la nostra, diguem, mal de cap amb aquest tema, perquè entenem que això és el que necessita la ciutadania. Un altre tema important, cabdal a Mataró, és la mobilitat. Aquí crec que hi ha 2 elements claus. Un és Rodalies. Tots sabem com està Rodalies. Quin creus que hauria de ser el mínim exigible per Mataró després de tants anys de penúries i que sembla que la cosa va a pitjor i no a millor? Bueno, clar, és que Rodalies al final, evidentment, ja, com em dius, no és un tema només exclusiu de Mataró, perquè al final Mataró no deixa de compartir una R1 que és, diguem, de tota la comarca i, diguem, de part del país. Però cert que és la línia amb més, o sigui, la que té més capacitat perquè és la que té més passatgers de tot Catalunya. Llavors, el que no veiem possible és continuar amb la situació actual. Solucions? Home, doncs d'entrada, revisió de tota la infraestructura. Nosaltres no estem d'acord amb que s'hagi plantejat un traspàs del que és la infraestructura sense els recursos o un traspàs amb una societat del qual el 51% continua dominat per aquells mateixos que ens han portat on som ara. No. Nosaltres el que creiem és que, escolti,
aquesta infraestructura realment i aquests recursos han d'estar en nom de la Generalitat, doncs que ho estiguin, i que sigui la Generalitat la que controli efectivament això, perquè entenem que aquí sí que hi ha una política de subsidiarietat des del moment en què podrem fer molt millor les coses des de Catalunya que des de Madrid. I això és així, ja està demostrat. Perquè l'exemple dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que no té res a veure amb Rodalies, tècnicament, però és cert que com a gestió d'empresa està funcionant. Llavors, hem d'entendre que sí. I a Mataró, el que hem de mantenir, i en això també vam presentar una pregunta al ple municipal de l'altre dia, d'aquest mes d'abril, va ser, home, no perdem de vista que hi ha molta gent que potser ja no voldrà tornar al tren mentre aquesta situació continuï així i diguem que ha fet confiança al transport interurbà. És normal. Home, doncs vigilem en baixar el reforç que s'havia posat a l'interurbà, perquè això ens pot provocar que al final ens trobem amb cues llarguíssimes a la plaça de les Teses, com estem veient, de gent que, clar, que és que ja no sap què fer per agafar el transport públic i anar a treballar. Fa anys que es reivindica, vosaltres també, l'estació d'autobusos. És un tema que està recurrentment sobre la taula. Creus que el fet que no s'hagi iniciat o que ara potser s'obri una mica la porta té a veure amb el que parlàvem abans de Mataró, que està en modo inèrcia, està una mica a veure cap on va tot? Sí, i és un tema que ens costa una mica d'entendre, perquè al final nosaltres, a veure, com a partit polític, aquest tema ja el teníem claríssim des de les eleccions, i ja el portàvem al nostre programa perquè nosaltres plantejàvem, escolta, Mataró és una ciutat de 130.000 habitants, és una ciutat que té 14 línies d'interurbà. Home, si fem una comparativa amb la resta de ciutats similars a Catalunya, per què? Per què allà tenen estacions d'autobús i a Mataró no n'hem de tenir cap? Llavors, per això nosaltres vam plantejar la possibilitat que hi hagués una estació d'autobusos, però, cuidado, nosaltres ho plantegem des de la viabilitat d'un projecte tècnic. I per això és el que vam pactar amb el govern municipal, de dir, escolta, no volem tenir un apriorisme amb aquest tema. Escolta, nosaltres el que sí que veiem és que veiem que tenim la situació dels autobusos interurbans donant molts problemes, sobretot a la zona de les Teses i al Torrent, i per tant nosaltres creiem que això ha d'haver-hi potser un canvi de model que sigui millor que el que tenim. I efectivament és una mica el que estàvem dient abans. Sembla que estiguem esperant a que passi alguna cosa que canvi aquesta situació, quan jo veig que, escolta, simplement el que s'ha de vegades és enfocar les situacions des d'una banda, des d'un costat diferent, perquè està clar que el que tenim ara és certament millorable. I aquí estava una mica la nostra proposta. Un altre dels grans reptes és el comerç urbà del centre, per millorar-lo, per fer-lo més competitiu. Un dels llocs claus que vosaltres sempre heu assenyalat és Can Cruzate. Què podem esperar d'aquesta zona i quina és la vostra proposta en aquest sentit? Bueno, és que aquí, per nosaltres, aquest sí que és un exemple de desídia municipal greu. Aquesta sí que és una capgrossada greu per nosaltres, juntament amb la que ja coneixem tots també del Corte Inglés, però aquesta és greu. Per què? Home, perquè per nosaltres un centre, si volem que funcioni, si volem que el centre torni a ser dinàmic, si no combinem accessibilitat, seguretat, activitat econòmica, neteja i projectes motor, com pugui ser en aquest cas el Can Cruzate, home, és molt complicat en el paradigma actual. Només falta que parlem amb associacions de comerç o amb comerciants. Avui en dia ja estan sotmesos a uns canvis globals i a uns canvis de dinàmiques socials ja complicadíssims. Llavors, si nosaltres des del govern o des de l'Ajuntament no sabem dotar d'aquests elements a un centre, ho tenim molt difícil. Llavors, ens sap molt de greu que el tema de Can Cruzate s'ha deixat podrir absolutament. O sigui, era el centre, és que és el centre de la nostra ciutat, i l'hem deixat caure a trossos davant dels ulls de tothom durant anys. O sigui, per nosaltres això, el que passa és arribat a un punt que jo crec que el mataroní, ja ho troba com normal, no? Ja, diguem que s'ha familiaritzat amb aquesta situació i hem patrimonialitzat un desastre al centre que per mi és inaudit. Per això nosaltres, la idea és que quan acabi aquest mandat, Can Cruzate ja sigui propietat 100% del municipal, que ja tingui un projecte aprovat i que el següent govern que tingui aquí ja la seva feina sigui l'execució d'aquest projecte i prou de somiar truites i prou de tirar coloms al vol. Vull dir, no, anem a la feina, ja està bé. Vull dir, no podem aguantar aquesta situació més de temps. Hi haurà acord polític per trobar quin és el projecte que s'ha de tirar endavant? Per nosaltres, per
per poc coherent que sigui, que ho ves, perquè ja hem començat a veure alguna maqueta, per nosaltres no serà. Molt bé. Si haguessis de definir amb una idea clara cap on ha d'anar Mataró en els propers 10 anys, quina creus que seria? Cap on ha d'anar Mataró els pròxims 10 anys? Home, jo crec que Mataró s'hauria de definir. Mataró hauria de definir-se si realment vol ser o pretén ser una ciutat que espera i acaba sent, com ara, una ciutat dormitori, o no, o Mataró vol ser una ciutat que sigui atractiva per la gent, per venir-hi a viure-hi, per venir-hi a invertir i per venir-la a visitar, per venir a gaudir de les seves, oferta cultural, per venir-hi a disfrutar de la seva oferta gastronòmica. I jo crec que Mataró el que té que plantejar-se és això, si realment la gent que ve no és que perquè vinguin per un procés de gentrificació a la ciutat de Barcelona simple i purament, sinó perquè realment sigui un lloc atractiu i que tothom vulgui venir i construir-hi una vida. Que se la cregui, no? I que se la cregui, correcte. Ja en clau més electoral, mirant les eleccions del maig del 2027, amb 3 regidors heu estat importants en moltes de les decisions de govern. Què creus que li falta a Junts per tenir més suport en les properes eleccions? Bueno, jo penso que el que ens falta és un context també realment favorable en el sentit que sapiguem nosaltres una mica el que t'he comentat al principi, no rendibilitzar una mica tota aquesta feina que fem, perquè a vegades és el que t'he comentat, no? Estem tan dedicats a aquest projecte en concret, a intentar arribar a aquest acord, que a vegades t'oblides que la política en gran part també és comunicació, és important, perquè si no comuniques la gent, clar, no li arriba. Correcte, i això és bàsic, perquè al final el que passa és que, clar, això requereix temps. Doncs, escolta, jo crec que una mica jo crec que l'esforç que hem de fer des de Junts per aconseguir doblar els regidors que tenim a dia d'avui, que jo crec que ho podem fer, és aquest, o sigui, és agafar i poder explicar tota aquesta feina que s'està fent per la ciutat. En un món tan polaritzat com el que ens trobem ara mateix, amb discursos reaccionaris, fins a quin punt preocupa l'ascens de partits com Aliança Catalana, per exemple, en l'àmbit local, que us podria impactar o no en el vostre cas? Bé, a veure, aquí hi ha hagut... És que, clar, hi ha hagut diverses fallades sistèmiques, no? Diguem que la política convencional moltes vegades no ha sabut donar respostes a reptes que estan sobre la taula i n'hem parlat avui aquí, seguretat, hem parlat d'habitatge, hem parlat també, no hem parlat d'immigració, però també és un altre repte, vull dir, hi ha algú, quan hi ha aquestes situacions, algú, sense tampoc tenir moltes virtuts, no necessàriament, però algú capitalitza tot això. Bueno, entenem que forma part una mica del joc polític, és normal, la gent pot haver-hi molta gent enfadada, però no, nosaltres aquí ens hem de centrar en el nostre projecte. Jo penso que al final hi ha molta gent que també sabrà valorar el fet que, escolti, jo crec que amb un discurs honest arribes molt més a la gent, que no amb promeses, encara que sigui un moment difícil, complicat o que estiguem molt frustrats. És igual, la honestedat sempre ha d'anar per davant, perquè al final la gent el que vol és realitats, són temes tangibles, no coloms una mica a l'aire. Això és el que jo crec que és important. I ja per acabar, després de 2 mandats, crec que ja fa 10 anys que es va anunciar que series candidat per primera vegada, repetiràs per un tercer mandat? Repetiré per un tercer mandat. Ens presentarem a Junts per Mataró. Vull encapçalar aquesta candidatura. Penso que tinc un equip magnífic, un equip amb el que hem treballat ja anys i que són en Xavier i la Mònica, amb els quals ens entenem molt bé i que a més ens complementem perquè toquem àmbits molt diferents cadascun de nosaltres i és molt fàcil treballar amb ells en aquest sentit i per tant a mi m'agradaria encapçalar aquesta candidatura i crec que ho farem molt bé. Molt bé, doncs Alfons Canela, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres.